Hola a tots i a totes, benvinguts a aquest segon vídeo des d'aquí, des de Seattle. Espero que us agradi també tant o més que el primer i res, sin más dilación, entra vídeo. Tenia tantes ganes de que algú em demanés per WhatsApp "Hola Lara, què tal, com estàs?" i jo contestar directament amb el link del primer vídeo. Jo ara estic aquí, a aquest curs a Seattle, treballant d'auxiliar de conversa. És una beca que convoca cada any el Ministeri d'Educació, Cultura i Deporte. És senzillament un concurs en el que tu presentes els teus mèrits i depèn de la gent que hi hagi, obtens la plaça o no. És una beca que només s'hi poden presentar els mestres d'anglès, els filòlegs o els traductors. I llavors et permet anar així a algun país estranger a treballar ajudant els professors de castellà d'aquell país a ensenyar castellà. Viuré amb dues famílies, una que és la que estic ara fins al gener i després em canvio i vaig a una altra fins al maig. Les dues famílies porten els seus fills a l'Insti on jo treballo. Aquest Insti al que estic treballant tenen una mena de programa d'immersió lingüística en espanyol i llavors allà hi ha alumnes que porten tota la vida fent alguna classe o altra en castellà, vull dir que en saben bastant, i ara hi ha gent de 18 anys, s'examinarà del B2 de castellà amb l'Instituto Cervantes. Allà a l'Insti ajudo diferents professors i hi ha una de les professores que està fent un projecte de ¿Cómo ser chévere en español? I llavors fa bastant riure perquè prepara classes per ensenyar als alumnes com anar a una festa i conèixer gent nova. I l'altre dia van estar fent un joc de rol a l'aula i s'anaven dient els uns als altres. Tu cara me suena. ¿Estudias o trabajas? ¿Tienes fuego? Va ser bastant divertit. Des que ara he decidit fer aquests vídeos, estic tot el dia amb una llibreta perquè qualsevol idea que penso que pot ser interessant a explicar-vos, doncs de seguida penso, és que me l'he d'apuntar perquè si no me n'oblidaré. Fins i tot hi ha vegades que estic aquí amb els llums apagats al llit i em ve una idea i llavors engego el llum, l'apunto a la llibreta i llavors fins que no l'he apuntat a la llibreta no puc dormir tranquil·la. El cotxe és automàtic, per tant és perfecte per poder anar amb el GPS a una mà i amb l'altra anar conduint. Però clar, què passa? Que el GPS com està? Amb milles! I llavors jo vaig conduint i diu d'aquí 1,5 milles gira a l'esquerra. Bueno, ja veieu que és bastant divertit i m'he perdut més d'una vegada. Sort que sempre el GPS es torna a recol·locar i em condueix cap a casa meva. Una altra situació molt graciosa que ens va passar amb això de les mesures va ser un dia que vam anar a prendre alguna cosa al centre de Berga. Jo aquell dia conduïa. I llavors allà, jijijaja, vam fer un parell de birres, no sé què, no sé quantos, i de cop a mi se m'encén la bombeta i vaig dir que portes cotxe i has de tornar a casa conduint i has begut un parell de birres, bueno, no sé, saps? Potser has algun problema si la policia et para. Però quina deu ser la normativa d'aquí d'alcohol i de conducció i tal? I llavors allà a la barra hi havia un panxito corrent allà al bar i ens havia sentit parlar en castellà i llavors hi havíem fet així una mica d'amigues amb ell. Li vam demanar quin era el límit d'alcohol a l'hora de conduir aquí als Estats Units. I diu... Oh, 0,8 muchachas. Vale, llavors, reacció del segon 0 a aquesta resposta. Reacció al segon 1 d'aquesta resposta. 0,8! Què? ¿Qué? 0,8 patates, litres, cireres, llobarros... 0,8 què? O sigui, va ser com la primera reacció de 0,8, clar, com que nosaltres tenim 0,25, va ser 0,8, vinga, party loca. Però no, realment no, perquè eren 0,8... Què? Això que us deia dels panxitos abans, és bastant divertit trobar-te algú llatí per aquí que comenci a parlar així amb un espanyol de... ¿Qué pasa, güey? I que de cop comencin a parlar anglès amb un accent americà que flipes tulipes. Ja veieu que hi ha moments que us parlo en plural. Ha arribat el moment de presentar-vos a la Vega, que és també auxiliar de conversa, que està treballant a una escola de Bellevue. Aquí us deixo el seu blog perquè ella escriu. Llegiu-la perquè és bastant divertida. Precisament va ser amb la seva família que vam anar fa 15 a una granja de carbasses. Vam anar amb els 3 nens que ella viu i amb la mare d'aquests 3 nens. I aquest era el camí que arribava fins a la granja de carbasses. Com veieu, tot molt terrorífic. Que també va ser allà, aquella granja de carbasses, que vaig experimentar la felicitat màxima saltant a una piscina de palla. Recordeu aquell Q1 que us vaig dir al primer vídeo?
Doncs, a part de que els aduaneros no coneixien gens aquest permís, a més, no es ficaven d'acord entre ells sobre fins quin dia podíem estar-nos al país. El que vaig tenir jo em va dir: has de marxar el dia 31 de maig perquè és el dia que se t'acaba la visa, i el controlador que estava amb la Vega li va dir: ah, no, tranquil·la, tens un mes per marxar. Aquí a l'estat de Washington la marihuana és legal. De tant en tant, la mare d'aquesta família fa de cangur a gossets d'aquesta mida. El dia 8 de novembre, em sembla que hi ha eleccions aquí en aquest país. Hi va haver un dia que vaig trobar els diaris que corren per casa i tal, 4 survival tips, estratègies de supervivència, per si et trobaves amb la situació de que algú proper a tu no estava d'acord amb la teva ideologia política, com per exemple una mare que vota a Trump i un fill que vol votar a Clinton. Doncs, a situacions com aquestes, el diari recomanava 4 survival tips. El cicle de les eleccions s'acabarà acabant d'una manera o altra. Millor conèixer més el que compartiu que el que no compartiu. Estigues preparat per qualsevol cosa que pugui passar. Si has de discutir, discuteix amb algú proper a tu. I bueno, i fins aquí el segon vídeo. M'ha quedat una mica desenquadrat, però mira tu, coses del directe. I també ho sento que s'ha fet una mica més llarg, intentaré que no s'allarguin tant. De totes maneres, espero que estigueu tots i totes superbé i us envio una abraçada i un petó ben forts. Mua!